Un altre vell dia a les Balears. Que sent? Una emergència lingüística. M'hi acostaré. És que no puc sofrir quan te comportes com un gilipolles. Tu sí que ets un gilipolles, que ets un putero! Perdoneu que rompi la vostra llar, però no he pogut evitar sentir les vostres flagrants incorreccions. No és una gilipolles, és una beneita o una ceballota. I no és un putero, és un puter o un bagasser. Au, ja vos podeu barallar una estona més, això sí, d'una manera correcta. M'encanta ajudar la població civil. Que estic molt Ui! No me passeu mal, que estic molt estropeada. Perdoneu, bons ciutadans, però no he pogut evitar sentir-vos i és la meva obligació ajudar-vos. Aquest jove me salvarà. Vos, jove, no podeu dir bolso, sinó bossa de mà. I vos no podeu dir estropeada, sinó espanyada, avariada o vella. Au, ja podeu continuar amb els vostres menesters. Ja! Però serà gilipolles. Bossa! A veure, sento un parlar molt genuí. M'hi acostaré. Che, tant de bo tancar els ulls i apareguera un majordom. Germà valencià, he vingut a saludar-te. Què fa este xiquet amb estes malles a ma casa? És la vostra autèntica paella valenciana. Que la puc tastar? Home, com si estigueres a ta casa. La nostra cuina és de categoria. No se m'acorreix res més bo que una autèntica paella valenciana. És que no hi ha res més bo que ser de les terres de la taronja. De Castelló al Masora, xim-pum, tracatra. De Castelló